democratic situations This is the face of youth. that develop better citizens. Of a common ground. The method is the important thing. La veu de les persones joves no s'acostuma a tenir prou en compte i en molts casos fins i tot és silenciada. Criminalització, invisibilització, estigma... Qui defensa la diversitat de les nostres veus? Quins altaveus tenim per revertir els imaginaris col·lectius dels joves? Com pot ajudar això al vincle entre l'acadèmia i l'activisme? Aquesta setmana Barcelona acull el primer fòrum JouthAct. Avui som a la Lleialtat Sencenc en el primer dia del fòrum, un fòrum on han participat diverses activistes d'arreu del món i on s'ha parlat de la importància de la memòria i de les connexions entre les lluites d'ahir i les d'avui. Hem parlat amb les protagonistes perquè ens expliquin una mica en què consisteix. El JouthAct ha sigut com un projecte impulsat tant pel CJB com per l'SSI. Vol promoure un espai de reflexió i de discussió, encaminar també cap a l'acció. Estructurada en dues fases. La primera fase, la de l'Àgora del 100, on hi havia les 50 joves activistes del món de l'activisme i també després les 50 acadèmiques que compartien, posaven en comú com reptes transversals dintre del que és les lluites juvenils actuals. Solidaritat entre els pobles, antifeixisme, emergència climàtica, defensa del territori... Poder també generar espais on puguem ser-hi les administracions per recollir el que generen i el que conflueixen i el que comparteixen tots aquests debats, i penso que hem de buscar la manera de que tot això es tradueixi en propostes també de futur i polítiques i més en clau institucional. Moltes vegades, que jo crec que per això existeix el JouthAct, les joves ens sentim com que no som escoltades, no? Aleshores, crec que és important bàsicament que la política, que les institucions ens escoltin. Els joves estan al davant d'una gran incertesa a nivell global, a nivell climàtic, a nivell del futur dels seus estats. És el moment de confegir-se, de crear-se com un actor polític reivindicatiu que exigeixi canvis a les institucions, que canviï polítiques. És un projecte pels joves, però que també inclou els joves, i crec que això és molt important. Avui som a l'Ateneu Popular de Nou Barris, a Barcelona. En aquesta última jornada del fòrum, les joves de tot el món ens explicaran com els afecta la repressió. A més, també ens explicaran com el diàleg és una eina clau per arribar a la democràcia. Tot això dels joves i per a les joves. Iniciatives com aquestes responen al malestar o, en tot cas, a les preguntes que genera aquest malestar i, per tant, començar a donar forma a solucions. Soles, en un petit lloc, podem fer canvis, sí, però si necessitem transformar el món de base i volem fer un canvi radical, aquest canvi radical només passarà perquè n'hi hagi un internacionalisme i una solidaritat. Els canvis venen totes juntes a tots els llocs del planeta. In all of the situations around the world today, we need everybody, especially the youth, to be involved. We as the youth should be able to engage and participate in bringing about social changes in the society, not only within our own regions, but around the world. És molt interessant perquè el que permet és compartir eines i posar en contacte comunitats de lluita formades per persones joves que pateixen experiències similars i que alhora desenvolupen propostes i alternatives específiques però que poden ser útils també en altres contextos. El JouthAct ha estat una bona oportunitat per conèixer ponents internacionals, però també ponents locals que sovint no tenen aquest espai d'expressió i avui sí l'han tingut i jo com a moderador he estat un mes i
he tingut el plaer de sentir-los. És un espai que potencia molt la participació de gent molt diversa i el Youth Act és un espai molt dinàmic que permet aquest intercanvi tant des de regions diferents com des de punts de vista diferents i perfils de persones que potser en altres espais no s'haguessin arribat a trobar mai. Ha d'esdevenir en principi una eina que permeti connectar organitzacions, lluites i els seus activistes més enllà de la durada del projecte i per tant té vocació de durada i de ser una eina útil més endavant. The process of changing state policies always go hand in hand with social movements such as this. That's why we always have to have all these engagements with all other sectors within the youth, with the people, with the workers, with everyone. So again, it's always social movements and institutions that should work together. Això és, però, només la primera peça d'un engranatge que ja neix a l'Àgora del Cent i que els propers mesos evoluciona i va prenent forma. Del fòrum, per exemple, en surt una forta aliança amb els col·lectius joves activistes de Colòmbia, que donarà com a resultat un viatge al país llatinoamericà per conèixer el Consell de Joventut d'allà i materialitzar l'agermanament del CJB amb el Consejo Municipal de Juventud de Cali. Al juny del 2022 s'organitza el segon Fòrum Internacional Youth Act, que aquest cop té una voluntat més clara d'incidència. Si el primer fòrum volia acostar lluites, mesos més tard aquestes tornen a trobar-se per aterrar propostes i teixir conjuntament una estratègia d'acció per fer front als reptes comuns.